Hola a tothom, el meu nom és Gemma Cavaller i soc bibliotecària de la Biblioteca de Reserva de la Universitat de Barcelona. No sé si coneixeu aquesta biblioteca. Aquesta biblioteca es troba a l'edifici històric, a plaça Universitat, i dins de la Biblioteca de Lletres. I normalment fem visites al nostre fons que organitzem amb professors de la vostra facultat, de filologia, d'informació i mitjans audiovisuals. Però bé, actualment, degut a la situació de pandèmia, ens hem plantejat la possibilitat d'oferir aquest tipus de sessions en línia. El plantejament de la sessió és una primera aproximació a les fonts històriques que podeu localitzar a la nostra biblioteca, incidint especialment en la part de fonts històriques que teniu accessibles en línia i que molts de vosaltres encara no ho coneixeu. D'acord? És a dir, que comencem aquesta sessió, que espero que sigui útil per tots vosaltres. Compartiré en primer lloc la meva pantalla per fer la sessió una mica més senzilla i més dinàmica. Bé, suposo que tots coneixeu la pàgina web del CRAI, de la Universitat de Barcelona. Si cliqueu a Biblioteques i horaris, trobareu aquí a l'esquerra les 16 biblioteques que formen part del CRAI de la Universitat de Barcelona. D'aquestes 16 biblioteques, 14 són biblioteques universitàries normals, a l'ús, no? Com podria ser la que normalment suposo que visiteu vosaltres, que és la de Filosofia, Geografia i Història. En aquestes biblioteques s'ofereixen els llibres, estan al lliure accés, podeu accedir al servei de préstec, hi ha ordinadors a la vostra disposició per fer consultes, se us ofereix assessorament sobre cerques que voleu realitzar, sobre competències informacionals, etc. No? Dues de les biblioteques, però, de la Universitat de Barcelona no acaben d'encaixar en aquest esquema del que serien les biblioteques universitàries. No? I aquestes dues biblioteques són les que trobeu al final de tot, que són la Biblioteca del Pavelló de la República i la Biblioteca de Reserva. Per què? Doncs perquè aquestes dues biblioteques són biblioteques patrimonials, és a dir, que custodien i tracten i difonen el fons patrimonial de la Universitat de Barcelona, el fons històric. Per una banda, començarem primer amb una petita introducció a la Biblioteca del Pavelló de la República. La Biblioteca del Pavelló de la República és una biblioteca que està situada a la parada de Montbau i és una biblioteca especialitzada en fons d'història d'Espanya del segle XX. És una biblioteca amb un fons molt potent i molt ric al voltant de la Segona República, la Guerra Civil, l'exili, franquisme, transició espanyola, etc. En el nostre cas, nosaltres som la biblioteca de reserva i el que ens defineix, si en el cas de la Biblioteca del Pavelló de la República el que els definia amb ells era la seva temàtica, a nosaltres el que ens defineix és la cronologia. És a dir, gestionem els fons antics de la Universitat de Barcelona i què entenem per fons antic? Doncs des dels primers documents que té la universitat fins a documents de l'any 1820. El perquè d'aquest tall? Doncs bé, quan un és historiador i està habituat a aquesta mena de talls que hem de fer, en el nostre cas es considera que el 1820 es produeix el pas de la impremta manual a la impremta mecànica, d'acord? I aquest és el motiu del tall. De totes maneres, sí que és veritat que tenim alguns fons, especialment a l'apartat de gravats, que jo us en parlaré una mica, que són posteriors. Però, bàsicament, el fons que tenim cobreix aquest període. Què hauríeu de saber? Doncs bé, abans de començar a parlar-vos de la col·lecció, jo crec que és interessant tenir molt clar quin és el seu origen. L'origen de la col·lecció de la Biblioteca de Reserva de la Universitat és les desamortitzacions. D'acord? La desamortització de 1835-36, en aquell moment els fons que estaven a les biblioteques conventuals, als convents, van passar a la Universitat de Barcelona perquè en aquell moment la biblioteca de la universitat feia les funcions de pública provincial. A partir d'aquí, el gruix dels fons de les biblioteques conventuals és el nucli dur, podríem dir, de la nostra col·lecció, però aquesta col·lecció ha anat creixent a través de donatius diversos. En aquesta pàgina, és la pàgina inicial de la nostra biblioteca, veureu que hi ha un accés, indica
l'accés al catàleg de fons antic. Es troba en el catàleg general, que és el que consulteu vosaltres, sinó que està en un catàleg específic, que és aquest d'aquí, que teniu accés des d'aquí, també des del catàleg general, amb una pestanya especial de fons antic. Crec que és interessant tenir molt present la pàgina que us ensenyo ara, és la pàgina de cerca del fons antic, però és especialment interessant pel tema d'aquest núvol d'etiquetes. Podríeu pensar que si el fons prové de les biblioteques conventuals, és un fons bàsicament religiós, i això no és així. I les etiquetes, aquest núvol d'etiquetes us pot donar una mica la idea de la tipologia temàtica de fons que tenim. És evident que l'etiqueta de religió és gran, però també és evident que hi ha moltes obres sobre dret, biografies, filosofia, sobre història, obres literàries, narratives, poesia, obres científiques, per exemple, sobre medicina, mapes, gravats, és a dir, que l'abast temàtic de la col·lecció és molt ampli i això val la pena tenir-ho present. Si ens plantegem l'accés a la biblioteca en funció de la tipologia de les fonts documentals que tenim, doncs hauríem d'anar a aquesta pestanya de fons i col·leccions, i el primer grup de material, gran grup de material que trobem és el dels manuscrits. Referim a manuscrits quan fem referència a material que no està publicat, que no està imprès, que és inèdit. En aquest sentit, tenim una col·lecció que està formada per uns 2.150 manuscrits. El nucli més valuós, tenint en compte que us interessa tant fonts històriques de diversos períodes, en el cas dels manuscrits, el nucli més valuós correspon a manuscrits dels segles XIII i XIV, d'acord? Però tenim manuscrits que arriben fins al segle XX. Hi ha peces importants per la història de la literatura i de la història, de la literatura postcatalana, castellana, llatina, etc. Què tenim com a peça més emblemàtica? Doncs com a peça més emblemàtica tenim la crònica del rei Jaume, d'acord? Que és la primera versió catalana conservada del llibre dels Fets. Aquesta és la fitxa catàleg i és important, ja que us comentava que més enllà de conèixer el fons, el que també ens agradaria és que sapéssiu quins recursos podeu utilitzar amb fons digitalitzats durant aquest període més especial del confinament. Doncs veureu que aquí teniu un enllaç que diu accés lliure via Vipadi. Què és Vipadi? Si coneixeu Vipadi, Vipadi són les sigles de la Biblioteca Patrimonial Digital de la Universitat de Barcelona. A Vipadi trobareu digitalitzats el lliure accés gran part dels fons patrimonials de la universitat. En aquest cas, per exemple, parlem del llibre dels Fets. Està tot digitalitzat i, per exemple, podem anar al primer full i aquí podeu veure, per exemple, la miniatura en or, ho podem fer més gran. Podem ampliar. Si ara, per exemple, obríssiu l'eina de recortes, doncs us la podeu retallar, dels retalls, però, per exemple, aquí és important tenir present que us podeu descarregar, si voleu, les pàgines, us podeu imprimir les pàgines i fins i tot amb aquesta opció us podeu descarregar els llibres complets en blocs de 50 pàgines en 50 pàgines. És a dir, que a més de tenir-los digitalitzats, també els podeu descarregar i fins i tot si voleu manipular a posteriori o incloure alguna de les imatges dels llibres en algun dels vostres treballs. Si continuem en relació amb els manuscrits, aquesta és l'obra més emblemàtica. El que ens pregunten moltes vegades és quin és el document més antic que tenim. I en aquest cas el document més antic és aquest que us indiquem aquí, que és un comentari de Sant Mateu fet per Sant Jeroni i un altre de Sant Marc a Sant Beda. També podeu accedir a través d'aquí. Està tota l'obra digitalitzada. I aquí tenim la portada que es va fer i després aquí ja sí el document. D'acord? Bé,
I ja per tancar aquest apartat dels manuscrits, aquí trobareu informació general, també trobareu informació sobre els inventaris, on podeu localitzar aquests manuscrits. És un inventari de Miquel Rossell, són 4 volums, nosaltres els tenim a paper a la biblioteca, però que estan digitalitzats, si voleu, en PDF al dipòsit digital de la Universitat de Barcelona. D'acord? Penseu que tenim un fons d'uns 2.150 manuscrits, però no tots estan digitalitzats. És a dir, que en el cas de voler treballar aquest tipus de material, heu de tenir molt present que Google no funciona. D'acord? I en aquest cas, el catàleg de fons antics de la universitat tampoc acaba de donar el 100% els resultats adequats. És a dir, que si esteu buscant algun manuscrit sobre algun tema en concret, doncs aquí teniu digitalitzat l'inventari de manuscrits, aquí teniu també digitalitzat un índex que parla, per exemple, sobre matèries. És a dir, que si us interessessin, per exemple, missions jesuïtes a Àsia, per exemple, doncs ho podríeu buscar a través de l'índex, a través de les paraules clau. I finalment sí que us voldria ensenyar, per acabar, un manuscrit que crec que és interessant. Trobareu aquí, aquesta és l'interfície, aquí podeu fer les cerques, també es poden fer cerques avançades, d'acord? I en aquest cas hi ha un manuscrit del Miquel Parets, que és una crònica de successos que van passar a la ciutat de Barcelona. I en aquest sentit, aquests dies ha pres especialment importància els paral·lelismes establerts entre la crisi sanitària que estem vivint i altres pandèmies que s'han patit a la ciutat de Barcelona. I en aquest sentit, el Miquel Parets, el seu dietari, fa referència en aquest a la narració que fa de la Gran Pesta Mediterrània que va assolar Barcelona el 1651. I precisament aquí diu del principi que coneguérem la pesta a Barcelona. I aquí trobeu un petit que comença amb la descripció del que es feia a la ciutat quan van començar a trobar que hi havia molta gent malalta i com intentaven que la gent que en teoria estava sana apartar-la i ubicar-la en indrets diferents. D'acord? Per què us ho ensenyo? Us ho ensenyo perquè trobo que és un document que és interessant i perquè, a més, val la pena tenir-ho present en el futur. Si heu de fer treballs, sabeu que teniu aquest tipus de recursos que sempre podeu venir aquí, buscar alguna data en concret, en algun, per exemple, d'aquests dietaris de la ciutat, aquest, o el del convent de Santa Caterina, per exemple, buscar algun fet concret, retallar la imatge de quan se'n dona notícia i després incorporar-ho, si voleu, en els vostres. Bé, continuem. Més enllà dels manuscrits, que és un tipus de material, també tenim els incunables. Què són els incunables? Els incunables són llibres impresos, d'acord? Però són llibres impresos que tenen una particularitat. I és que són els llibres impresos que van aparèixer o que van sortir a la llum els primers 50 anys de l'impremta, és a dir, entre 1450 i el 1500. Aquest és un tema interessant i un apunt interessant en el sentit que moltes vegades els mitjans de comunicació parlen d'incunables com de llibres valuosos i de llibres antics. I els incunables tradicionalment són valuosos i són antics. Però un llibre imprès al 1501 és un llibre gairebé tan antic com un incunable, però ja no és un incunable perquè el tall el fem en el 1500. D'acord? Tenim una col·lecció important d'incunables, unes 830 edicions, uns 1.240 exemplars. I aquest conjunt d'incunables sí que estan tots catalogats perquè aquest tipus de llibres té un valor especial. Aleshores, aquí penso que pot ser interessant també mirar Vipadi, que tenim aquest. I en aquest cas, el 1475, i en aquest cas és interessant veure, per exemple, a la primera pàgina, fixeu-vos que aquesta és la primera pàgina, d'acord? En els incunables és curiós perquè els incunables parteixen dels llibres impresos, és a dir, els llibres impresos no tenien portada, normalment, perquè, a més, el concepte de portada que nosaltres utilitzem és un concepte molt lligat al món editorial, d'acord?
És a dir, que els llibres manuscrits començaven, com la gent començava a escriure i ja està. I en els incunables al principi també passa el mateix, i la informació comercial, és a dir, de l'impressor en aquest cas, acostuma a estar al darrere. En aquest s'imprimia l'incunable, però falta la lletra ornada. Aquí veieu el forat, d'acord? En aquesta part d'aquí, un cop la persona comprava el llibre, a posteriori pagava algú perquè li il·luminés el llibre, és a dir, li acabés de decorar. Si avancem una miqueta més, veureu que a la pàgina 15 trobem un forat similar, però en aquest cas té una O. Aquesta O el que vol fer és indicar a la persona que havia d'il·luminar el llibre, que l'havia de decorar, que el que havia de fer aquí era una O ben bonica. Aquest tipus de lletra que està en el forat esperant a ser pintada se l'anomena lletra d'espera. I un altre cas bonic també és aquest breviari, per exemple, que és molt bonic i que està imprès a Lleida. Fixeu-vos que aquest, fins i tot per l'estil de la lletra i la caplletra, que ja està il·luminada, sembla més un manuscrit que no pas un imprès. D'acord? És a dir, ens recorda moltíssim més en els manuscrits. Bé, continuem. Què més tenim? També tenim impresos, d'acord? El fons d'impresos és un fons molt potent. Tenim prop de 120.000 impresos que van des de l'any 1501, recordem, que és el tall dels incunables, fins al 1820. No tot el fons dels impresos està catalogat. També, més enllà del que podeu localitzar en el catàleg que us he ensenyat abans, també tenim uns catàlegs manuals per si alguna vegada hi ha algun llibre que us interessi i no trobeu en el fitxer automatitzat, doncs també es pot mirar en els catàlegs manuals. No fa falta que vingueu, ens podeu enviar un correu i nosaltres us farem la comprovació pertinent. D'acord? En el cas dels impresos, la veritat és que amb 120.000 exemplars donen per molt. Jo crec que el que val la pena avui, ja que estem aquí, donacions a treballar en fonts històriques en línia, és tornar a Vipadi, anar a la pàgina principal i aleshores aquí veureu que tenim dins de Vipadi hi ha les dues col·leccions. Hem vist material de manuscrits, d'acord? I us he ensenyat també material del fons d'incunables. Tot això que veieu aquí són col·leccions temàtiques d'impresos antics, d'acord? És a dir, que llibres impresos antics de la Universitat de Barcelona en podeu trobar moltíssims a Vipadi, a la Biblioteca Patrimonial Digital. De maneres, ja que estem en una assignatura de fons, jo crec que també seria interessant, anirem fins aquí, aproximar-nos a algun document curiós, perquè veieu com la importància de les fonts a vegades va més enllà de l'edició en si. D'acord? I com cada volum que tenim al davant es converteix en una peça única que ens pot explicar alguna cosa més. A veure, a què he fet referència? Podem clicar a exposicions, a aquesta pestanya, i anem a exposicions virtuals. La Biblioteca de Reserva va organitzant exposicions presencials al llarg de l'any i de cada una d'elles fa una versió virtual. I ara anirem amb a la versió virtual fa uns quants anys sobre Maquiavel. Aquesta exposició eren diferents vitrines i l'itinerari 2 jo crec que és especialment interessant perquè aquí trobarem la reproducció d'una pàgina peculiar. Fixeu-vos aquí, el que us comentava abans, també una lletra d'espera esperant a ser il·luminada. D'acord? Què us ensenyo aquí?
Bé, aquesta és la portada d'una obra, d'un elogia d'Apollo Giovio. En aquesta obra, l'autor recull biografies de persones que considerava de relleu en diversos àmbits del coneixement, no? I especialment en àmbits literaris. I en aquest cas, Giovio va incloure Maquiavel. Això, aquest fet d'incloure'l és un símptoma evident del reconeixement i de la reputació que tenia com a home de lletres a mitjans del segle VII i també demostra com s'havia consolidat la seva fama. Què passa aquí? Doncs que Maquiavel va acabar caient en desgràcia i va acabar sent un dels autors que estava en l'índex d'autors prohibits. I el que veiem en aquesta pàgina és a efecte de la censura. Fixeu-vos que aquí hi havia part de la seva biografia, s'ha tatxat el text. Us prometo que resulta realment impossible de llegir, d'acord? Han tatxat el nom i fins i tot li han tatxat, li han esborrat la cara. Aquesta és una mostra de com s'actuava davant d'aquests autors que queien en desgràcia. En aquest cas d'aquest llibre és curiós perquè l'any passat vam estar treballant per organitzar una classe, una sessió amb alumnes de filologia i repassant el llibre ens vam adonar que Maquiavel no havia estat l'únic perjudicat per la censura. En aquest cas, en aquell llibre, Erasme de Rotterdam va patir la mateixa sort que Maquiavel. Tot i que Erasme no va ser tatxat, sinó que directament les pàgines relatives a Erasme van ser arrencades, d'acord? És evident que no tots els exemplars d'aquesta obra estaran igual, no? Perquè la censura és una acció posterior a l'obra, és a dir, que podem trobar exemplars que pel motiu X no haguessin hagut de passar per la censura. No? Però en aquest sentit, aquest exemplar té un valor com a font històrica doble, l'obra en si, d'acord? I també la censura aplicada sobre ell. Tornem a aquesta pàgina, d'acord? Abans d'entrar en el tema dels gravats, un petit apunt que us volia fer sobre els pergamins. D'acord? Tenim una col·lecció de 890 pergamins. Aquests són de procedència de monestirs i convents diversos. És una col·lecció que ara estem començant a treballar, n'hem digitalitzat uns quants que pujarem també a Vipadi, juntament amb les transcripcions, perquè tenim un estudiant que està fent el doctorat sobre el monestir del Guaire i ens ha fet la transcripció també dels pergamins que teníem sobre aquest monestir. És a dir, que és un tema que està obert i és una font patrimonial molt important per l'època medieval. A l'àmbit dels gravats. Veureu aquí, tenim una col·lecció de més de 8.000 làmines soltes. D'aquestes 8.000 làmines soltes, no totes estan catalogades i unes 2.000 làmines i escaig es troben digitalitzades a la Memòria Digital de Catalunya, en una col·lecció que són els gravats del fons de reserva. Entrarem ara en aquesta col·lecció. I és interessant, jo crec que els gravats són un material especialment interessant com a font històrica perquè tot el tema visual és molt agraït i crida molt l'atenció. Anem a veure, per exemple, algun exemple. Si posem Puerto Barcelona, per exemple, la caixa de cerca, trobarem, per exemple, diverses opcions. Cliquem sobre aquesta. I se'ns obre aquí, per exemple, aquesta imatge del port del Barcelona, que ens dona una idea de com eren les vistes de la ciutat a principis del segle XIX. O una altra
que també ens podria interessar, per exemple, aquí, aquest d'aquí, per exemple, aquest gravat que porta per títol aquí, per exemple, així. La volante hace juego situada al frente de los 8 escuadrones del Cuerpo de Reales Guàrdies de Corps. La Guàrdia de Corps era un tipus de tropa de la Casa Reial i aquí veiem el gravat com a font històrica que ens pot oferir informació sobre la disposició de les tropes, sobre l'armament, sobre la indumentària, és a dir, sobre l'art de la guerra a inicis del segle XIX. Podem entrar també ja directament a la memòria digital de Catalunya. Podem mirar les col·leccions pel llistat. Més enllà del fons de la Universitat de Barcelona, jo crec que és una col·leccions de la institució... Ai, perdó. Totes no. Universitat de Barcelona. Crec que és un recurs que val molt la pena que conegueu. Molt bé. I ara baixarem fins aquí i tenim una altra. Aquesta col·lecció també és nostra, material cartogràfic antic. Entrem a la col·lecció. Aquí hem recollits tants mapes que tenim sols com digitalitzacions de mapes que apareixen dins de llibres antics de la biblioteca. D'acord? Una cerca, per exemple, posem Catalunya. I entrem en aquest plànol. És el plànol. Aquí, una mica més petit. Aquí. Què tenim aquí? Doncs tenim el plànol del setge de Barcelona de 1697, d'acord? Amb el que va culminar la Guerra dels 9 anys. I podem veure, per exemple, situades les tropes franceses aquí i per mar. És a dir, ens ofereix una imatge d'un setge a la nostra ciutat. Amb aquestes imatges del material cartogràfic tancaria una mica el que és el fons de la biblioteca de reserva, d'acord? Perquè jo crec que us pot oferir una visió i una ajuda si treballeu el període de l'època medieval i moltíssima ajuda també si treballeu el període de l'època moderna. Com veieu, a l'època contemporània la toquem, però ens talla al segle XIX. L'altre fons patrimonial que heu de tenir molt present per treballar a l'època contemporània és el Pavelló de la República. Entrarem un moment a la seva pàgina. Un petit colofó d'aquesta explicació. Aquí teniu la pàgina de la Biblioteca del Pavelló de la República. Podeu fer, igual que hem treballat amb la nostra, a partir d'aquí entrar a fons i col·leccions. Aquí veureu col·leccions especials i col·leccions digitals. Aquestes col·leccions digitals que podeu accedir des d'aquí també podeu accedir a través de la Memòria Digital de Catalunya, d'acord? Com hem entrat abans. Aquí teniu, per exemple, la col·lecció d'adhesius. Banderins, per exemple, és una col·lecció molt potent de cartells, una col·lecció molt bonica de cartells de l'època de la guerra, però també posteriors, per exemple, de tota l'època de la transició. I tal com us comentava abans, també és un tipus de fons que podeu entrar, descarregar, compartir. Veieu les opcions aquí de descàrrega i d'impressió. Un fons d'arxiu també molt potent.
Aquí trobareu tots els inventaris. Tenen material d'arxiu organitzat per temes i també material d'arxiu organitzat en funció dels donants. És a dir que si voleu treballar al fons, us interessa treballar en fons de contemporània, és evident que la millor opció que us ofereix la Universitat de Barcelona és el fons del Pavelló de la República, tot i que aquí hem d'anar... Si entrem aquí a la Memòria Digital de Catalunya una altra vegada i anem a institucions, llistat, podreu comprovar que també podeu localitzar material patrimonial a la Universitat de Barcelona amb altres biblioteques, com per exemple el cas de la Biblioteca de Lletres. Per exemple, aquí tenen un fons important de fullets de teatre. Ja d'això, revistes molt importants, publicacions periòdiques molt importants del segle XIX i de principis del segle XX, també les podeu trobar en el fons de la Biblioteca de Lletres. És a dir, que la pluralitat d'opcions per trobar fonts històriques a la Universitat de Barcelona és important. Això ho posarem aquí. Us deixo ara aquí amb aquesta darrera diapositiva. D'acord? Aquí veureu la nostra adreça. També trobareu les dades relatives a les nostres xarxes socials. Tenim un canal de Facebook, un canal d'Instagram, el nostre blog, també un canal de YouTube. I al principi de la presentació teniu el meu nom, la meva adreça de correu si teniu algun dubte. Aquí teniu el correu genèric de la biblioteca de reserva. Espero que hagueu trobat la sessió interessant i si teniu intenció de visitar-nos, no dubteu en fer-ho perquè us atendrem amb molt de gust quan puguem tornar a obrir les nostres portes. Fins la propera.